En aquest tutorial veurem com crear una combinació de correspondència entre un document de Writer i un full de càlcul que conté les dades que ens interessa combinar. El primer que farem serà anar al menú Insereix, Insereix Camp, Més camps i triarem la fitxa Base de dades. En aquest moment ens fixarem que la selecció de la base de dades no apareix al fitxer que volem combinar i pitjarem el botó Navella. Anirem a cercar aquest fitxer, en aquest cas el tenim a l'escriptori, i el fitxer és nom dades, i una vegada que l'hem seleccionat apareixerà dins la nostra llista de les bases de dades disponibles. En aquest fitxer dades ens sortirà una creueta que podem activar. Ens sortirà el nom de la fulla on tenim els camps i tornem a activar per poder visualitzar els camps si volem inserir. Simplement situarem el cursor a l'espai on volem afegir el camp, llevaré els que ja teníem creats i els afegirem manualment fent un doble clic. Triarem el camp del nom, deixaré un espai, afegirem els cognoms, llevarem aquesta qualificació i afegirem el camp qualificació, llevaré el camp d'escurs i afegiré el camp d'escurs. Quan ja tenim tots els camps que ens interessen inserits dins el document, podem tancar aquesta finestra dels camps. Ara, per completar aquesta combinació, hem d'anar en el menú Fitxer, Fitxer, Imprimeix. Se'ns mostrarà aquest avís de que el document conté camps d'adreces i si volem imprimir una carta de formulari. Li direm que sí. Apareix una finestra amb una vista preliminar dels camps que hem inserit. Ens mostra també quant de registres se'ns imprimiran i indicarem si volem la sortida cap a una impressora o si volem generar un fitxer amb els resultats. Ara triarem l'opció de crear un fitxer amb els resultats. Se'ns mostra la possibilitat de crear un sol document en totes les xartes combinades o crear xartes individuals. També triarem, com a opció recomanable, deixar-lo com un sol document. Li direm d'acord. Ens demana que guardem aquest document, li posaré el nom de xartes finals, indicaré que el vull guardar a l'escriptori i simplement ho guardem. Una vegada que hem vist que ha creat la combinació de tots els documents, podem anar a l'escriptori, a cercar el nostre document xartes finals i podem comprovar com ens mostra totes les xartes finalitzades amb els camps de combinació. Aquest color gris que veiem de fons de colta camp és simplement una ajuda visual que ens indica que són camps que són unes variables. En cap xat s'imprimirà aquest color gris. I així ja hem completat el nostre procés de combinació de correspondència. Fins una altra.